Dimecres 29. Valencià. Parèntesis i cometes. Activitat 1. Copia el text següent escrivint parèntesi on calga. Hi ha 3 casos. Ara és l'hora. La FBA, val? I entre parèntesis Federació Valenciana d'Esports Aquàtics ha encetat el període de matriculació, entre parèntesis, del 15 al 30 de març per als cursets d'estiu. Als esports que ja es practicaven, entre parèntesis, vela, surf, piragüisme, tanquem el parèntesis, han afegit enguany l'esport aquàtic. Ens hi apuntem? Molt bé, anem a l'exercici número 2. Copia el titular de la notícia introduint entre parèntesis on corresponga les informacions següents. Confederació d'Embarcacions, velers, iots, camarats, entre parèntesis, camarans, això entre parèntesis. Al port de Marsella, entre parèntesis, França. En homenatge a Jacques Cousteau, entre parèntesis, 1910-1997. Exercici 4. Escriu cometes on calga en cada oració. La cançó Boig per tu anirà entre cometes. És la meva preferida. He llegit Robinson Crusoe i m'ha agradat molt. Entre parèntesis, entre cometes anirà Robinson Crusoe. La nota deia, compren plàtans. Compren plàtans anirà entre cometes. Cèlia em va demanar, anem-mossèn. Anem-mossèn anirà entre cometes. Exercici 5. Completa com vulguis utilitzant cometes. La meva pel·lícula favorita, entre cometes, Harry Potter. L'últim llibre que he llegit es titula, entre cometes, Rinya de gatos. Molt bé, que vos hagi llegit bé. Adeu.